Són les 10:21 del matí. Hi haurà o no hi haurà eleccions anticipades? Mira que fàcil la pregunta de fer. Doncs no li ho podem dir. Aquesta setmana se sabrà, no? Clar. No em crec que de les 5 persones que hi hagi en aquesta taula ningú sàpiga alguna cosa més que jo. No li podem dir per una cosa. A veure. A veure. A veure. Que cal un acord? Això diuen. Que cal un acord entre forces sobiranistes i independentistes? Doncs dins d'aquestes forces, per dir-ho així, la part civil, Òmnium, Assemblea i també l'agrupació de municipis per la independència, sembla que volen un avançament de les eleccions. Sembla no, la demanen. I Esquerra Republicana també. Però hi ha un problema, o un però, que és el mateix president de la Generalitat i el seu partit, però sobretot el president de la Generalitat, que està liderant aquest procés, que és qui les ha de convocar i que es pot arriscar a fer, com l'última vegada li va passar, convocar unes eleccions perquè tot siga més sòlid i més fort i resulta que li surti el tir per la culata, per dir-ho així. Com que aquesta persona que ha de convocar les eleccions està pensant-se que potser no és el millor moment per fer-ho, al marge de totes les diferències que hi ha i les discrepàncies en com fer-les, d'aquesta manera, d'aquesta altra o aquella altra, jo crec que el dubte perviu. I com que el dubte previu en qui les ha de convocar i només les convoca una persona i podem atorgar-li, igual que a tots els altres, una honestedat en el plantejament, atorguem una honestedat en el plantejament, com ha dit el senyor Lluís Salvador, que Esquerra Republicana vol eleccions per arribar a la independència. Segur. Per tant, això és legítim i això és honest. Pot ser el president de la Generalitat en aquests moments està pensant que si ho fa ara, això ho pot complicar encara més o dificultar encara més. I per tant, és molt difícil fer càbales, perquè depèn d'una persona que jo crec que en el fons, més enllà del com, el que no té clar és si fer-ho ara és millor o és pitjor. Però, Vicent, el president de la Generalitat va posar sobre la taula 3 propostes, 3 punts, i 2 de 3 es basaven en fer eleccions ara, abans de les eleccions municipals, tant el punt 1 com el punt 3. Per tant, si ens basem en la lògica dels fets... Només la primera es basava en fer eleccions. Només la primera... La primera opció era llista única i eleccions ara. La segona opció era creem estructures d'estat i eleccions a la tardor. Eleccions ja en parlarem quan. No hi havia dates. No hi havia dates, ni la segona ni la tercera. No, però deia dins el 2015, finals del 2015. I la tercera opció era, basada en aquella proposta de Viladebadal de l'AMI, era el president Mas encapçala la llista, entre cometes, de país i la resta de partits... No, i llavors les eleccions eren també abans de les municipals. En la proposta no hi ha data, Marina? Doncs... Però s'ha sobreentès... Tot el món va sobreentendre-ho, però no hi havia data. I diré per què. Perquè si qui fa aquesta proposta són les entitats de la societat civil, han reiterat milers de vegades que és una proposta sempre i quan hi hagi eleccions abans de les municipals. Però no hi havia data en la proposta, punt número 1 i punt número 2. Això no trau consistència el que estic dient jo. És a dir, d'acord, estem tots negociant, o estan tots negociant, per dir-ho així, contra o amb el president de la Generalitat perquè abans eleccions. I torno a insistir, el problema és que d'una manera honesta pot ser la persona que ha de fer que aquestes eleccions siguin el més aviat possible, com li demanen els altres, això no ho té clar. I aleshores, a partir d'aquí hi ha el dubte, perquè si no ja ho tindríem, perquè estic segur que acceptant tots els termes que recull la tercera proposta i dins de la coherència i de la lògica normal, el president de la Generalitat hauria de dir, doncs sí senyor, el dijous convocarà eleccions per al març. Això pot acabar passant, però torno a repetir, és que crec que aquest no és el problema, i si no ho diem i no les convoca, no entendrem què ha passat. Jo crec que hi ha dubtes legítims i honestos també en aquests moments que té el president de la Generalitat per convocar aquestes eleccions en el mes de març. Jo penso que el debat sobre les llistes s'ha complicat d'una manera tan gran que, per exemple, la proposta aquesta del senyor Viladebadal és difícil d'entendre per tothom, bastant difícil. I a vegades, quan les coses s'enverinen, no sé, és millor posar propostes damunt la taula o fer un reset, no ho sé perquè és molt complicat. De tota manera, jo crec que molta gent es pregunta per què hem arribat a aquest punt, no? I jo crec que potser hem de començar a donar interpretacions que evidentment són discutibles, jo no vull tenir la veritat absoluta, però que jo donaré la meva, basada en informació. Agafa, que a veure si serà una notícia, Francesc Marc Álvaro, que t'estan enviant missatges. No ho crec. A veure, que han arribat molts SMS aquest cap de setmana. Però no estava en mode avió, això? No ho sé, però es veu que el mode avió vol a vegades, no? Vinga. No, anava a dir que la meva interpretació, basada en informació, i potser hi haurà gent a la taula que no hi estarà d'acord, però jo la dic, és la següent. Jo penso que al final la posició d'Esquerra pateix d'una fractura de les expectatives legítimes que tenia Esquerra, diguem, fa un any o fa 2 anys, que era, al meu entendre, el següent. Esquerra legítimament volia fer 2 coses alhora que en política a vegades passa, és a dir, volia ajudar a tirar endavant la independència
i volia a la vegada ser la força dominant, novament hegemònica, substitutiva de CiU en l'articulació del catalanisme del segle XXI. Coses legítimes i que no hem de discutir pas. Què passa? Que jo penso que en la mesura que es produeix un canvi en l'actitud típica del món convergent, es trenca aquesta expectativa d'Esquerra, i bàsicament en el paper de Mas. Quin era el tòpic sobre la figura del president Mas? Que actuaria com un convergent clàssic. I un convergent clàssic, per molt que hagi agafat la bandera de la independència, ens diu el tòpic que en el moment de la confrontació amb l'Estat s'arronsaria i que, per tant, fracassaria. De fet, aquesta premissa de que Mas arribaria un moment que acotaria el cap i diria prou i fracassaria, la tenia Esquerra, al meu entendre, la tenia molta gent i la tenia també Madrid. I, per tant, pensaven que quan hi rebirien a la convocatòria d'alguna cosa semblant a un referèndum i Madrid digués no, la vida política del Mas s'hauria acabat, i així es va escriure. I jo penso que Esquerra compartia aquesta diagnosi. Què va passar? El 9N alternatiu, que és una solució que es treu de la màniga en Mas i que molta gent, la majoria de gent li compra i que les entitats civils li compren, resulta ser un èxit dins les seves limitacions. I jo crec que això ha trencat el guió que tenia l'equip d'en Junqueras, el guió aquest que he dit abans, i ha passat una cosa que en política a vegades és terrible, que quan tu tens un guió i te'l canvien, t'has de recol·locar. Esquerra s'hagués pogut recol·locar, per exemple, assumint que el lideratge de Mas tenia una tirada que ells no comptàvem i enganxar-se a això, però en comptes de fer això, jo crec, és la meva visió, no han tingut cintura i han volgut, diguem, mantenir el seu guió, malgrat que el personatge Mas ja no ha actuat com un convergent clàssic. Clar, això entenc que la direcció d'Esquerra no ho pot admetre tal com ho estic explicant, tot i que alguna persona important de l'entorn d'Esquerra sí m'ho admet en privat, he de dir-ho, per tant no puc dir el nom, però jo crec que és el que ha passat. Per tant, quan la gent diu què està passant, ha passat això. Amb això no estic dient que Mas ho hagi fet tot bé. Probablement Mas hauria hagut de comunicar algunes coses amb més gràcia a Esquerra. Probablement els entorns del govern haurien d'haver fet algunes coses que no van fer. No estic dient que tota la culpa sigui d'Esquerra. Només estic dient que el guió d'Esquerra determina el bloqueig en aquest moment per una manca de cintura i en aquest moment, per tant, doncs estem aquí. I això és molt complicat. Jo, amb tot el respecte que li tinc al Francesc Marc com a analista polític, crec que en aquest cas no l'encertes quan parles de l'objectiu polític que té Esquerra. És a dir, Esquerra mai ha volgut substituir Convergència i Unió, mai. L'objectiu polític d'Esquerra sempre ha estat ser el partit d'esquerres hegemònic del país, ser l'esquerra nacional. I sempre ha dit, qualsevol país normal té una dreta nacional i una esquerra nacional. I està bé que la dreta nacional sigui representada per Convergència i Unió, l'objectiu d'Esquerra Republicana ha de ser guanyar espai al PSC i convertir-se en l'esquerra nacional. I aquest és l'objectiu que explica, per exemple, que hagués fet el tripartit en el moment en què ho va fer. A banda d'això, home, falta de cintura política, crec que no es pot acusar Esquerra. Primer, s'adapta a un 9N que no era el seu, s'hi adapta. Després, permet tirar endavant uns pressupostos quan ja havien dit que no volien tornar a debatre uns pressupostos autonòmics. Després, s'ofereix entrar al govern en cas que el president de la Generalitat necessiti que Esquerra entri al govern perquè es reforci el govern. I ara accepten un tercer punt d'unes propostes del president Mas que, evidentment, no havien... Ha estat el verb utilitzat per Lluís Salvador. Perquè que un partit acati a presentar-se unes eleccions sense poder incorporar els independents que li doni la gana, doncs, home, segur que no els fa molta il·lusió. I, en canvi, han tingut cintura per dir, com que volem eleccions ja, ens mengem la tercera proposta, acatem i que el president Mas convoqui i no serem nosaltres qui posi pals a les rodes. Em sembla un exemple de flexibilitat, no de falta de cintura. No sé si hi haurà eleccions o no. Jo ara penso que possiblement sí o probablement sí. No és el mateix possiblement que probablement, o possiblement no, o probablement no ho sé. Jo crec que tot depèn de que Esquerra i Convergència, o Convergència i Unió, pactin el desacord. En política es pacten acords, però sovint es pacten desacords. I aquí es podria pactar el desacord perquè ningú voldria que li pengessin l'etiqueta de ser el culpable de defraudar unes expectatives de la dita societat civil o d'una part important de la societat civil que sí que vol eleccions. Ara, en tot cas, si seran eleccions, dues coses. Primer, aquestes eleccions seran autonòmiques, no seran plebiscitàries, entre altres coses perquè les eleccions plebiscitàries no existeixen i hi haurà una amplitud de llistes en programes diferents. I segona qüestió, i amb això lligo una mica amb el que deia el Vicent, els problemes vindran després. Una vegada fem el recompte de les eleccions, perquè Esquerra diu que vol un mandat democràtic
per endegar un procés d'independència. Jo crec que els números no surten, no li surten a l'independentisme, que molt difícilment arribarien al 50%. D'aquí potser la por o la poca confiança en les eleccions que deia el Vicent que podria tenir el president Mas, si és que t'he interpretat bé. I la qüestió és, imaginem, millor dels casos, que arriben a un 51%. Amb un 51% es pot tirar endavant un procés d'independència, a més, en una Catalunya que està vigent un estatut que diu que per reformar-lo és dos terços. Jo crec que els números no surten i que això, el procés, el dit procés, després d'aquestes eleccions, si finalment es fan, pot acabar molt malament, com el castell de naipes o de cartes que cau, pot passar això, que el perill existeix. Per al·lusió directa i ràpida, no crec que la por siga a no arribar a aquest... Si t'he interpretat bé, eh? Jo crec que la por és una altra, i no por, la prevenció. Bueno, prevenció. La prevenció és que... Reticències. La reticència. Si sóc jo qui està liderant això, la situació en què em puc trobar com a dirigent que està portant aquest procés després d'eleccions pot ser encara més complicada que l'actual. Però no perquè jo no perquè jo hagi tret menys vots, segurament, sinó perquè pot haver-hi més fragmentació de l'espai polític, etc. I per tant no és tant la por de que l'independentisme perga unes eleccions, sinó una sèrie de consideracions que van lligades i que no necessàriament són això. Per exemple, la mateixa unitat d'estratègia d'actuació que s'està fragmentada d'una manera molt improvisada perquè se vol fer molt ràpid. No és això només, perquè jo diria, com que vol perdre i no sé què. I després perquè fa el 50 o el 51, hem parlat moltes vegades. És molt rocambolex que Espanya, i jo també ho he dit moltes vegades, si una majoria republicana guanyarà unes eleccions, no poguera intentar proclamar la república al Parlament o fer els passos perquè la majoria de 2 terços parlamentària no és majoria simple. Aleshores resulta que una minoria monàrquica estaria imposant un model monàrquic a una majoria republicana. El que al final, en democràcia, és el 51 contra el 49. En democràcia és l'observància de la llei. Sí, i si la llei, per poder-se canviar, estableix que cal canviar-la amb un 70%, aquesta llei no és democràtica. Jordi, anem al Parlament, que ens espera David Fernández. T'has carregat la majoria de constitucions democràtiques europees. Sí. Jordi, sobre aquesta qüestió, i ara anem de seguida. Sí, home, està clar que el president Mas no ha hagut mai eleccions. Ell, l'endemà del que va considerar un èxit del 9-N, ja va dir què necessitava perquè hi hagués eleccions. Llista única, acceptació del seu pla, que incloïa aquell famós període de 18 mesos, i que els que es presentessin no repetissin. T'oblides d'un punt important, que ell es retirava. No, ell i els altres. És que això és molt important. No, ell i els altres. Per tant, ell va posar unes condicions molt altes. Ara sembla que en posa unes altres, diguem-ne, més suaus. D'entrada, jo crec que ha guanyat Esquerra a dia d'avui, perquè hi haurà eleccions. Perquè la societat civil s'han apuntat a la tesi d'Esquerra de que ha d'haver-hi eleccions. Després hi ha tota la polèmica de la candidatura, però el que hi ha al fons és que no estan d'acord en el dia després. La candidatura tant és una com l'altra, els dots seran bastant igual. El que no estan d'acord és el Mas té un pla claríssim de guanyar temps i Esquerra té un pla claríssim d'anar al xoc imminent. Per tant, és evident que hi ha una diferència estructural bàsica. Crec que és al revés, bàsicament. La politòloga Astrid Barrio, que no és sospitosa, diguem, de mirar-se molt de prop, sinó més aviat de lluny, deia que s'havia produït una paradoxa curiosa, que era Mas, representant del partit de l'establishment, hauria prioritzat la independència, el xoc amb l'Estat, mentre en canvi Junqueras havia prioritzat assolir vots. I jo crec que és una bona diagnosi, sobretot que es veu reforçada amb la mesura... Perdona, disculpa. En la mesura que tu vols anar amb la teva llista i vols mantenir la teva marca, es confirma la teoria de la professora Barrio. I et diré més, saps qui eren els més preocupats pel full de ruta de Mas? Els dirigents del seu partit, Convergència. Si ell manté la seva posició dels 18 mesos de contemporitzar, és evident que guanya temps. En canvi, Esquerra no es vol. Els més preocupats per l'opció de Mas, que s'ha dit que es vol imposar a Esquerra,
eren els dirigents del seu partit. Això no vol dir res, això només vol dir que tenen por. Vol dir molt. Tenen por de perdre el seu candidat. Vol dir molt, vol dir qui arrisca més. Ara seguim perquè, efectivament, l'acord per l'endemà, no sé si serà o no un nou escull quan haguem superat l'escull de l'acord de la llista, però en tot cas, segurament, l'acord de l'endemà no només apel·la a Convergència i Esquerra, sinó també a la resta de partits que es presentaran a aquestes eleccions amb un programa netament independentista. I un d'aquests partits és la CUP, que aquest cap de setmana, juntament amb diverses formacions independentistes, doncs, en fi, han presentat el dissabte una proposta per articular la seva candidatura rupturista per les eleccions al Parlament de Catalunya. David Fernández, des del Parlament, gràcies per atendre'ns. Una candidatura, David Fernández, amb independents, la de la CUP? Per suposat, amb tants independents com puguem. Bon dia a tots i a totes. I malgrat tot i sobretot bon dia als 16 advocats bascos detinguts i als 35 ciutadans bascos que també avui afronten un judici de natura política i repressiva al Tribunal d'Excepció, que és l'Audiència Nacional. Efectivament, és una de les notícies també del dia. Dèiem, David Fernández, que la CUP no se sent limitada per cap condició a l'hora d'incorporar persones diverses a aquesta seva candidatura. No, és obvi que no estem en aquest debat que s'allarga massa i en aquests sainets sobre llistes electorals. És obvi també que a la nit del 9 de novembre vam exigir eleccions anticipades amb un doble caràcter plebiscitari i constituent per avançar cap a la plena independència, per obrir un procés constituent en clau de ruptura democràtica i, per tant, penso que és coneguda la posició de la CUP Alternativa d'Esquerres en aquest sentit. Per tant, exigim eleccions anticipades i una mínima unça de responsabilitat per seguir avançant en el procés cap a la plena sobirania i cap a la plena llibertat política. I qui no hi està posant responsabilitat, senyor Fernández, a parer seu? Doncs sembla mentir de vegades que fa només 4 mesos aquest país fes la major mobilització històrica des de la final de la dictadura franquista i fa apenas 2 mesos 2,3 milions de persones desobeïssin a un estat profundament demofòbic. I quan semblava que havíem d'agafar embranzida i pista d'enlairament i definir quin era el camí a seguir, doncs estem, és obvi, en una mena de col·lapse on només es parla de llistes electorals i es parla poc del full de ruta i dels propers 18 mesos i de com es construeix una agenda política catalana. Aquest cap de setmana, Oriol Junqueras també ha fet una proposta de govern de concentració fins i tot abans d'anar a les eleccions. La CUP, en fi, es planteja en algun moment, si aquesta proposta es posa sobre la taula, sumar-s'hi? A nosaltres, metodològicament, perquè aquí hi ha el com i el què, ningú ens ha fet aquest plantejament. És obvi que és un emplaçament públic. Avui, aquest matí, també insistia en Lluís Salvador. I nosaltres hem de dir en primera instància que no hi ha un sol document, avui per avui o ara per ara, de les candidatures d'Unitat Popular que plantegin un govern d'unitat. Per tant, si volen comptar amb nosaltres, ens ho hauran d'explicar. I també hi ha una altra reflexió. Penso que la CUP, en els moments crítics i decisoris, ha intentat sempre no fallar i no defallir. I el 9-N, que no era precisament el nostre esquema de consulta, doncs ens vam posar amb ungles i dents per estar a l'alçada del respecte que mereix el nostre poble. I d'altra banda també, i des de l'honestedat i la transparència, penso que és conegut i és obvi amb què es pot comptar amb la CUP per avançar, òbviament, cap a la plena independència, però també i sobretot per aturar els desnonaments, per revertir les desigualtats o per combatre la pobresa energètica d'un altre hivern a les palpentes per tantes famílies. A l'espera de saber què passa i fins a on arriba la lletra petita de l'acord perquè fa el full de ruta, sembla que el que podria desencallar el fet que hi hagi o no eleccions és l'acord per com es concorre, i en aquest sentit sembla que Esquerra acceptaria una de les propostes del president Mas, que és que la llista transversal i amb independents fos la llista del president i que Esquerra es presentés sense independents. Esquerra això ho explica com amb resignació, per utilitzar una paraula, si vostè ha sentit a Lluís Salvador. Vostè creu que ha fet bé Esquerra cedint en això? Jo penso que Esquerra, òbviament, és legítim la postura que prengui, nosaltres respectarem, però em sembla una mica kafkià que algú pretengui que una societat civil, així anomenada, que és profundament transversal, plural i complexa i contradictòria fins i tot, doncs algú la vulgui patrimonialitzar o apadrinar. Fins i tot és delicat respecte a l'autonomia necessària entre el moviment social sobiranista, que també és plural, i la seva traducció en propostes político-electorals. Per tant, nosaltres, en el nostre esquema, és que cal arbitrar i habilitar majories amples, que aquest caràcter plebiscitari és que és obvi que hi ha una majoria social independentista en aquest país, que el més important ara és ampliar i
i aconseguir majories aclaparadores. I això s'aconsegueix, i em sembla que és obvi, des de la pluralitat i des de no confondre unitat amb uniformitat i amb unicitat. Per tant, el que més ajudaria és convocar eleccions immediatament, amb aquest doble caràcter plebiscitari i constituent, des de tres formes molt diferents d'entendre el país i, malgrat tot, des d'un sol mínimament comú, que és el desig d'avançar cap a la recuperació de la plena sobirania i, per tant, per avançar cap a la plena independència. Per tant, senyor Fernández, si s'han de poder sumar aquestes tres vies diferents que vostè posa sobre la taula, aquestes tres vies diferents hauran d'estar d'acord en un mínim comú denominador, no?, per l'endemà? Sí, però nosaltres encara, des del 9 de novembre, ningú ens ha dit res. Aleshores, i també ho demanem, que si es vol comptar amb nosaltres es compti també amb tots els debats oberts. És veritat que el marc de reflexió que hem insistit en aquests 2 darrers mesos, sobretot amb l'Oriol Junqueras, i és conegut, és que nosaltres sí que teníem aquest paraigües comú mínimament definit, que era 3 respostes a les 3 crisis, nacional, socioeconòmica i democràtica, que viu el país. Per tant, punt 1, independència, punt 2, pobresa zero, vertebrar un pla de xoc a mig, a curt i a llarg termini contra la pobresa, i corrupció zero. Però s'haurà de parlar, perquè si també s'està parlant de la segona opció, que és una llista de paraigües, a nosaltres encara no ens ha fet arribar cap plantejament de com seria o quins colors tindria aquest paraigües. Però l'altre dia en Quim Arrufat també, jo penso que ho expressava molt bé, encara deixem aquest sainet, comencem a fer política en majúscules, a vertebrar aquesta pista d'enlairament, a obrir les vies que ens han de portar aviat a un procés constituent, i ho deien 3 elements, com es convoquen les eleccions i quin és aquest paraigües. Un segon element, que és com es llegiria internacionalment el resultat, i nosaltres som del parer que a Brussel·les, a Londres o a Berlín, que a part ens importa poc el que pensin, òbviament, perquè no confiem en aquests centres de poder, però saben llegir que unes eleccions les guanya una majoria nítidament independentista. I la tercera, que és la que també ens esperona, i pensem que s'ha d'obrir el debat immediatament, és la del full de ruta, d'aquests 12 mesos o 18 mesos, amb els debats que coneixem de diferents propostes del president Mas i de l'Oriol Junqueras, i que també amb el moviment social sobiranista caldrà arbitrar, al costat, òbviament, de 2 majories que avui existeixen al país. Una majoria nítidament independentista per la recuperació de la plena llibertat política i una majoria social que està nítidament pel canvi de model socioeconòmic. Segurament el que complicaria la lectura d'aquestes eleccions és que aquest full de ruta no fos exactament calcat entre les 3 candidatures que, com a mínim, ara sembla que hi hauria sobre la taula, no? Això sí que seria difícil de llegir, si hi haguessin maneres diferents d'arribar-hi. Bueno, és el mínim comú denominador en el camí cap a la independència, però des del respecte a la pluralitat. I hi ha formacions polítiques que han d'acceptar, i em refereixo òbviament a Convergència, els canvis d'hegemonia i els anhels polítics i socials d'aquest país, i no ens poden fer combregar amb el seu model polític o econòmic. Amb nosaltres, amb un govern d'unitat que retalli, que privatitzi o que vengui patrimoni, és obvi que la CUP no és que no hi sigui, és que estarà frontalment oposat a aquestes polítiques des d'un procés que, a més, és obvi que és complex i que és contradictori. I d'aquests 2 mesos que han provocat, òbviament, un desencís social o un neguit, és obvi també que té només un punt de normalitat, que és que el que estem fent no és qualsevol cosa i que queda moltíssima feina per fer, que construir la llibertat política d'un poble mai és fàcil, que els adversaris que tenim al davant nosaltres no els mantenim, l'estat espanyol sempre fa la seva feina, i per tant ha d'haver-hi aquest mínim comú denominador, sobretot per respecte al nostre poble. Nosaltres no entrem tant en lògiques partidàries o electorals, nosaltres pensem que la CUP fa el que pot fer per sumar aquesta majoria independentista i pel canvi social, i és obrir les portes i finestres del que som, i obrir-nos també, en l'acte de dissabte passat, aquesta candidatura independentista, nítidament independentista, radicalment d'esquerres, que vindica i defensa l'obertura d'un procés constituent als països catalans. Justament vostès van fer una crida a procés constituent. Alguna resposta ja? Amb procés constituent fa temps que hi ha reunions, primerament exploratòries, ara molt més avançades, però és obvi que dissabte el que podíem fer nosaltres, per respecte i per estima al procés constituent, era insistir en la nostra invitació sincera, en la nostra voluntat oberta i en les nostres ganes de confluir en aquesta candidatura. I aquesta és una invitació que, òbviament, qui haurà de prendre la decisió única i exclusivament correspon al mateix procés constituent, a les seves assemblees i a les
les seves bases, però la proposta i els 10 punts que ens podrien servir com a paraigües d'aquesta llista nítidament independentista, rupturista i de transformació social, jo penso que estan escrits, consensuats, i que és una reflexió comuna ja àmpliament compartida, no només per d'aquests dos espais, sinó per moltes altres sensibilitats sindicals o ecologistes. David Fernández, gràcies per atendre'ns des del Parlament aquest dilluns i, en fi, estarem tots plegats pendents del que ens pugui anunciar el president de la Generalitat aquesta setmana sobre si hi ha o no hi ha eleccions anticipades. Gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres i endavant, que endarrere no hi ha res a guanyar. Que vagi bé, David Fernández, són 3 quarts. Dic que endarrere no hi ha res. Endavant, endavant, que endarrere no hi ha res. És que em semblava si no l'havia entès. En fi, tornem on érem, que és en el full de ruta, eh? Ho dic perquè els vots que pogués aconseguir la CUP haurem de veure si es poden sumar o no. És a dir, on es poden sumar si aquest full de ruta no hi ha aquest mínim comú denominador que ara reclamava? En aquest full de ruta hi ha problemes, però al final és que estem parlant de problemes que s'han d'entendre i que enerven a molta gent perquè diu, escolta, no, el que cal és... Però ja voldríem que tot fos tan fàcil. David Fernández diu que les coses sempre són tot menys fàcils. Aleshores, i aquí sí que lligo una mica en la discussió que havien tingut abans tant la Marina com el Francesc Marc Álvaro. És a dir, jo no crec estrictament que Esquerra Republicana hagi estat un partit que hagi volgut substituir a Convergència Democràtica. El que sí que crec és que sí que ha volgut substituir l'hegemonia. I ho va voler fer en un moment determinat quan, al mateix temps que s'intentava captar el PSC o aconseguir una part del seu electorat i convertir-se en Esquerra. És el que he dit jo, Vol dir guanyar. Vol dir, clar, tots els partits polítics volen guanyar. Evidentment. Això no pot ser mai motiu de retret a un partit polític que aspiri a guanyar. No està retraient res en aquesta taula. El que estem dient és que s'han d'entendre les coses. I totes les posicions, ara mateix crec que són honestes, però tenen interessos contradictoris. És evident que el president Mas vol portar ell aquest procés endavant i vol fer-ho, a més, de la manera que considera que se'n sortirà. I és evident també que Esquerra Republicana, i més força en els últims mesos, vol substituir aquest liderat per un altre liderat, que és el d'Oriol Junqueras. I si no se diu això, no s'entén, perquè moltes vegades això es camufla en crides de les dues parts, en què tothom vol el millor per a tots i que tot el món vol que l'altre siga el que es posa. No, jo puc anar el primer o l'últim. Escolta, no, vostè pot ser president encara que jo perdi les eleccions. Bé, tot això és mentida. En realitat, el president Mas i Convergència, segurament al seu darrere, volen liderar aquest procés dins d'una hegemonia política que mantenen fins ara i Esquerra vol substituir-los, entre altres coses perquè pensa que no se n'acaben de fiar en la línia que ha dit el senyor Francesc Marc Álvaro. I això és el que fa que moltes vegades no entenguem el que està passant i diguem, ostres, que els polítics són com són, perquè això no necessàriament obeeix a personalismes només, sinó que obeeix a concepcions honestes de veure com s'han de fer les coses. I segurament el president Mas creu que un procés així ell el podrà liderar millor i el podrà dur fins al final, i molta gent ho diu, en articles últimament veiem que diu no, és que és el president Mas el que pot fer això. I Esquerra de vegades també diu no, és que ho fa el president Mas, però és mentira. Ni un vol anar-se'n i posar-se l'últim, ni uns altres volen que ho faci ell. I clar... Però ningú pot fer sol, no? Clar, al mateix temps hi ha això. I també hi ha una altra cosa, perquè això comentava el senyor Mercadí, és veritat. És a dir, és possible que la força d'aquesta part de la societat civil que ha fet totes les coses, tots els deures que se li han posat i que s'ha posat al davant, si ara vol eleccions, el president Mas no tinga més remei que dir que sí. I després vindrà una gran complicació, que és com es pot lligar dues hegemonies, que les dues volen ser hegemonies i liderar ells el procés, més el senyor David Fernández, que el tenim ahir dient, a més, que ell el que vol és que al mateix temps d'això no hi hagi economies que patisquen, etc. Clar, que ningú es posi massa nerviós amb això. És molt difícil, però al mateix temps és l'única manera de fer-ho, com s'està fent, segurament. Jo no crec que l'explicació de l'escull sigui una pugna de lideratges, de debò que no ho crec. També hi és. Crec que hi ha sobre la taula dos models contraposats a presentar-se a les eleccions. Per què? Perquè legítimament i honestament el president Mas creu que amb una sola llista de país s'aconseguirien més vots per la independència i legítimament i honestament Esquerra creu que amb diverses llistes de país s'obtindrien més vots per la independència. Per tant, més diputats, per tant, el projecte independentista quedaria més reforçat al futur Parlament. I legítimament i honestament el president Mas creu que això amb una llista liderant-ho ell i legítimament i honestament segurament Esquerra Republicana diu que ell no és capaç de liderar-ho perquè s'arronsarà i la millor manera és que ells siguin més forts encara i tinguin l'hegemonia. Però no ho podem presentar com una pugna de lideratge. Però també. Reflexió breu per tancar aquesta qüestió. Francesc, Miquel i Jordi. Jo penso, quan deia allò de la manca de cintura de Junqueras, i potser no m'he explicat bé, ho intentaré explicar una mica, em refereixo en el sentit de llegir justament
que el lideratge simplement es pot ajornar, però que el tens. És a dir, qui hi ha en el món de Convergència més ben col·locat per un cop Mas surti d'escena, que ha dit que ho farà, i jo crec que ho té pactat amb el seu partit i amb la seva família, que marxarà, jo m'ho crec, molta gent s'ho creu. Qui té millor col·locat per substituir Mas? Qui? Doncs Junqueras, és a dir, si no s'equivoqués, si Junqueras els nervis no el traeixen, si certes coses no les fa malament, és l'home millor col·locat per ser el que recull aquest lideratge del sobiranisme. I a més, en Mas ha dit una cosa que crec que ho posa molt bé, quan diu, jo no vull ser el president de la República Catalana, vull ser el president, diguem, de la consulta. Per tant, ja està dient que, podríem dir, el perfil de personatge de la nova etapa serà un altre. I jo repeteixo, encara en aquest moment, i si no fa masses errors, Junqueras està millor col·locat que cap dirigent de Convergència per substituir aquest paper. I si Junqueras no es creu el Mas quan diu això? Bueno, aquesta és una altra cosa, però quan jo deia la manca de cintura és això. Home, que no s'ho cregui és possible perquè determinats entorns d'esquerra, i això em sap greu haver-ho de constatar, a la vegada que ofereixen un govern de concentració a Mas, per sota mà o per xarxes socials o amb articles, diguem, menys notoris, fan caure la idea de que Mas tindria pactat, que és una idea una mica absurda, tindria pactat per sota taula un acord amb Rajoy per desmuntar el procés arribat un moment. La qual cosa davant d'un home, diguem, que té una querella al damunt, fa una mica de riure, però hi ha entorns d'esquerra que ho fan córrer, això. Jo no he sentit ningú que ho faci córrer. Evidentment, no ho diuen en prime time a TV3. Però a vegades ho diuen ni a les xarxes. A vegades ho diuen en certs llocs. Malauradament, aquesta desconfiança jo crec que és molt notòria sobre el personatge de Mas i bascula molt sobre les decisions de Junqueras. Bascula massa. Repeteixo, quan dic la manca de cintura és per no llegir que potser el teu lideratge no vindrà ara, sinó vindrà d'aquí un any i mig. Miquel i Jordi, per tancar aquesta qüestió molt breument. Jo que parlava ara tu de Junqueras i Mas, jo a vegades penso, bueno, Junqueras, Esquerra Republicana, que no sé si Esquerra Republicana pensa que Artur Mas pot arribar a ser, no dic que ho sigui ara, avui, pot arribar a ser una càrrega pel procés. A vegades ho penso. Per què? Home, perquè és el líder d'un partit com Convergència que va de capa caiguda, de 62 va passar a 50, ara li auguren 36. Els casos de la corrupció que té alguns elements de Convergència Democràtica, jo no sé si estan amortitzats o no estan amortitzats, però tampoc se li pot demanar a Esquerra que doni la mà a una força política en determinats casos. Fa 2 anys ja hi havia casos, eh? Sí, sí. I més quan David Fernández t'està demanant, a part de pobresa zero, t'està demanant també corrupció zero. Si la corrupció era un problema ara, ho era fa 2 anys. No, però vull dir, però electoralment, a l'hora de fer un cartell, anar amb segons quines forces polítiques, no suma, sinó... Potser el problema és que la corrupció no afecta Mas com afecta el partit. No, jo no estic parlant de Mas, estic parlant del partit, en cap moment ho he dit. Després, clar, aquí hi ha problemes. A veure, jo a vegades tinc la impressió que hi ha un pugna per lideratge, sí, i és que és normal, els 2 líders, 2 més votats, només faltaria que no. Jo no votaria cap partit que el seu líder digués que no vol governar, tot i que, en fi, a vegades algú d'aquests ho ha dit. Ho diuen els 2? Exacte, sí. Un d'ells, una pregunta d'un periodista que està en aquesta taula, precisament. Després, que hi ha una hegemonia per l'espai nacionalista. La Maria deia per l'esquerra nacionalista. No, per l'esquerra nacionalista i per l'espai nacionalista. Nacional, he dit, no nacionalista, nacional. L'esquerra nacional, com qualsevol país normal. Sí, jo crec que vol l'hegemonia sobre l'esquerra nacional i sobre la dreta nacional. Després també hi ha interessos de partit. Jo entenc que segons i com, a veure, Convergència es pot ensorrar. I Esquerra pot manar, i segons quins pactes facis, quines llistes facis, estàs salvant un que es pot ensorrar, i tu, que pots manar, resulta que et limita, no és que t'anul·lin, però et limiten o et redueixen les teves possibilitats de manar a un partit polític, i després, anant al Parlament, més enllà que jo he dit que els números no surten, que hi ha gent que penso que està fent càlculs que són una ficció, tenim Podemos pot desballestar qualsevol càlcul pels diputats que tregui i perquè evitarà que determinats vots, sobretot del cinturó, no vagin a la CUP o no vagin a Esquerra. Després, escolta, les eleccions gregues ens contagiaran d'agenda social
o no, i si contagien d'agenda social, algun dels partits polítics amb aspiracions a llista unitària podria pagar algun peatge. Aquests són els reptes que situa Miquel Portaperales. Jordi Barcavent situa els mateixos, algun més, algun menys? Però si el deixen posarà 30 o 40 més. Fa una estona parlàvem de l'angelisme, diguem-ne, no? Sí. Aquí, quan parlem d'aquesta història, tenim tendència a ser angelicals, diguem-ne. És evident que Convergència i Esquerra tenen tots dos raons perfectament legítimes per fer el joc que fan. O sigui, és evident que darrere l'interès del Mas de la candidatura única ja no perdre les eleccions. És evident, si va una candidatura única les guanyarà segur. I és evident que Esquerra té una opció de guanyar i no vol deixar-la escapar per anar amb una candidatura única. Per què? Perquè l'important és l'endemà. Tornem a l'endemà. Quan sents el David Sanz dient no hi ha res enrere, sí, enrere hi ha moltes coses. Hi ha un background. Hi ha unes relacions entre partits que estan apuntades a les memòries dels partits i que no s'obliden. I, per tant, hi ha una desconfiança històrica entre Convergència i Esquerra. Que ha augmentat en els últims mesos. Que ha augmentat i que ve de lluny. Per tant, tot això compta i el que em preocupa, diguem-ne, és que cara a les eleccions, perquè ja estem en eleccions, ben escoltat, fa dies que estem en eleccions, tornem a fer volar els coloms, diguem-ne. És evident que després d'aquestes eleccions no vindrà la independència, vindrà una llarga etapa de poder autonòmic i és molt important tenir el poder autonòmic pels partits catalans. Per tant, estan jugant amb dos jocs de cartes, una, la independència, que hi ha uns partits que la volen anar fent, i una altra que és, de moment l'endemà el que hi haurà serà el poder de la Generalitat. I no és el mateix que governi Convergència, que governi Esquerra, o que governés Esquerra i les CUP, o el que sigui. N'estic tan segur, perquè jo crec que precisament això és una de les coses que s'ha salvat ja. És a dir, que tant Esquerra... Estic més segur avui... Pues jo no. Estic més segur avui que va per llarg que fa un mes. Jo crec que tant Esquerra com Convergència com la CUP tenen molt clar que el que vindrà després és una etapa transitòria en la qual el poder autonòmic cada vegada importarà menys i el que sí que importarà... D'això en anirem parlant. Bueno, això és el que crec jo ara. I també ho crec honestament. Si són incapaços de fer una cosa tan senzilla com dir com fem les llistes, imagina't un govern de concentració. Doncs el podríem fer. No, però no només el podríem fer. És que jo crec que sí que hi ha una cosa que els uneix, perquè si no al final tot és una caricatura, i crec que tampoc és això. Tot és una lluita de poder, no caricatura. No només. Sempre m'he barallat amb gent que sempre diu és que al final tot és lluita de poder. No, aquí també hi ha un intent per part de qualsevol partit polític de fer una societat millor. Aquí també hi ha uns valors, aquí també hi ha unes conviccions, i les té tant Ciutadans com el senyor Jean-Marie Le Pen, encara que a molta gent no li agrada, o encara que a mi m'agrada molt poc. Però dit això, jo crec que ara hi ha un convenciment tant en Esquerra com en la CUP com en Convergència, que és que el que vindrà després ja no serà una etapa autonòmica. I el problema segurament és com gestionar això, perquè si fora una etapa autonòmica ja es posarien d'acord. Senyor Sanchis, tan segurs com estaven que el dia 9 de novembre faríem una consulta amb mandat democràtic. Doncs mira, la van fer. Es va fer una cosa que va descol·locar molta gent. Es va fer una cosa extraordinària, però no hi ha una consulta. Abans d'acabar, això és una paraula que no vol dir res. Que falten 2 minuts per les 11 i li vull preguntar al Vicent Sánchez si l'Òmnium es farà partit polític? Òmnium partit polític? No sé, hi ha el secretari general? Li pregunto. No, dona, no, en Òmnium hi ha gent com la senyora Maria Llançana, com moltíssima altra gent... I aquesta gent acabaran en alguna llista? Alguna d'aquesta gent podria acabar en una llista, depèn. Si hi haguera hagut més d'una llista és difícil, amb una llista era molt més fàcil, però una llista que integrara Esquerra i Convergència, amb una llista només amb el president Mas, podria ser, però plantejarà algunes complicacions. Ara, tinga una cosa, no seran representants d'una entitat, anirà tot el món com a títol personal, perquè una entitat com Òmnium que té 53 anys, les de l'any 61, i que dins ha aconseguit que convisquen amb tranquil·litat un munt de sensibilitats, no es pot arriscar a dir aquesta persona ens representa com a entitat, aquesta persona representarà ella mateixa, però igual que hi haurà gent d'Òmnium, podria haver-hi gent, no sé, dels altres catalans, o de Sumate o del que siga. Com a Òmnium no pot enviar gent representant a Òmnium a una llista unitària. Ni tampoc ho podria fer en una llista unitària d'Esquerra i Convergència, perquè dins d'Òmnium hi ha gent de la CUP, gent d'Iniciativa, socialistes, sobiranistes, etc. Independentistes que no estan encasellats en tot això. Ara l'hem escoltat com a vicepresident. Ara sí, només. Donem la veu als espectadors que han retrucat per respondre la pregunta del dia. Creieu que per augmentar la seguretat s'ha de restringir la llibertat? Fem repàs d'algunes de les coses que han dit els espectadors. Antoni de Mataró, li sembla bé que hi hagi menys llibertat si hi ha d'haver més seguretat. El que no li agrada és veure la hipocresia del govern espanyol que va a una manifestació per llibertat d'expressió quan aquí no la respecta. La Teresa Platja d'Aro diu que restringir-la dona alè als pensaments feixistes que ens envolten.
La Maria Teresa de Folgueroles. Si no ens hem d'amagar de res, no ens hauria d'importar perdre una mica d'intimitat per guanyar més seguretat. El Francesc de Cardedeu. Calen mesures de seguretat, però que no siguin l'excusa per mantenir el poble sotmès. La Joana, de Sant Feliu de Guíxols. Mai de la vida. Hem estat 40 anys sense i no ens en poden permetre perdre el més important del món. Diu, creu que els països s'han d'entendre, cal més tolerància i respecte. El Ferran de l'Arbós. S'han de restringir les llibertats dels que incompleixen les lleis, no les dels altres. El Jordi de Sant Just d'Esvern, penso que si no hi ha més remei, el binomi, per desgràcia, és indissociable. El Miquel de Barcelona, que respectin els drets humans bàsics, si no els terroristes guanyen la partida. I la Teresa de Riudellots diu no està disposada a sacrificar la seva llibertat perquè la tinguin els que no la respecten. La llibertat són les opinions dels espectadors que han trucat al telèfon del programa per participar en la tertúlia d'avui, sobretot en la primera part. Nosaltres ho deixem aquí, segurament la setmana que ve, quan alguns de vosaltres torneu a la taula, ja sabrem si hi ha eleccions o no. Segur. I escolta'm, donarà temps d'acabar aquest i altres debats. Gràcies i molt bon dia a tots. Bon dia.